El Bloc d'Estudiants Agermanats ens adherim a la iniciativa legislativa popular per diverses raons. En primer lloc, perquè veiem que els últims 10 anys, tant la sanitat com l'educació, hem estat patint atacs que van en sentit de que actualment estudiar, almenys en l'educació superior, siga un luxe, i tot en el sentit de la privatització tant de la sanitat com de l'educació. I ara, en el mateix sentit, veiem com ens lleven una vegada més la radiotelevisió pública valencianes, que ja ens havien llevat en un sentit metafòric al censurar-la. En segon lloc, perquè per un pur valor sentimental, que és que els estudiants d'ara som els fills de radiotelevisió valenciana i hem crescut amb ella. I per últim, volíem dir que el Bloc d'Estudiants Agermanats, en representació dels estudiants de les 5 universitats públiques valencianes i tots els instituts valencians, no sols signarem aquesta ILP, sinó que ens mobilitzarem per a que tingui el major èxit possible. Moltes gràcies.